D'aquesta manera són el Mallorca Gay Men's Chorus al llac Martel de les Coves del Drac. Un concert solidari a benefici de l'associació A Prop d'ajuda als malalts de càncer i les seves famílies. Però això també és d'agrair, que la gent visita també la cova i però al mateix temps aquest donatiu va per sentit, per santitat. Aquí ens han dit que era íntegre per nosaltres i nosaltres per nosaltres això suposa una bateria carregada a tope. Mallorca Gay Men's Chorus compleix enguany 5 anys i ho celebrarà participant a partir del maig a la pel·lícula Shake It Baby d'Aventura Pons. I va començar a pensar una pel·lícula on el coro, diguéssim, seria la línia, no la línia argumental ni tampoc el protagonisme, però sí que seria la línia a seguir, és a dir, et s'excusa per poder fer aquesta pel·lícula. Mentre arriba el moment que soni la música.